Mustang amb Jordi Roca, tocant amb tranquil·litat. Roca Mustang encara té corda per córrer i centrar. Juga amb Edile, remato Edile, remato Edile! Personalment, per mi el moment més emocionant de la temporada va ser durant l'últim partit que vam jugar a casa contra l'Arandina, quan vam marcar el cinquè gol i es va desfermar l'eufòria. La gent va córrer cap a celebrar-ho amb tota la grada i la grada de cop va entrar dintre el camp i va ser un moment molt especial perquè va haver-hi una connexió amb el públic que no hi havia hagut mai aquí i pels jugadors va ser un moment màgic, molt emocionant. Tatuada. I amb el club que ens manté units, lluitarem tot el partit.